Somniava camins de seda, entre horts feraços, praderes florides, muntanyes perfumades i valls acollidores. Somniava núvols cotonosos, protectors del sol roent, de la llunyania estel·lar i de la fredor infinita de l'univers. Somniava rierols melodiosos, d'aigües serenes, conhort de terres sedegoses, líquid fecund de la natura, espill viu del paisatge. Somniava pobles idíl·lics, ciutats agradoses, països germans, nacions solidàries, humanitat en pau. Somnie a estones, sendes de seda, malgrat els camins desfets. Entre els núvols enverinats encara n'imagine algun de cotonpèl. Baixen els rius farcits de llot i busca el somni de les aigües clares. Sobre les ciutats destrossades reclame abraçades de germanor. No vull més somnis, vull certeses d'harmonia. Terres fèrtils, aigües netes, cels brunyits i pobles en pau. Certeses d'harmonia, solidaritat i pau són els meus desitjos per al nou any.